Molt bé. Per començar, explicaré breument ara un altre cop la dinàmica de la taula, per si hi havia algú que no estava present a la taula prèvia. Començarem amb un breu posicionament inicial per valorar una mica quin és el paper de la transició energètica en el teixit industrial de Catalunya a futur, és a dir, riscs i oportunitats de la reindustrialització o de la desindustrialització. I després, un cop hàgim acabat aquesta ronda, començarem a fer algunes preguntes més concretes. Abans de res, aprofito per presentar les persones que avui ens acompanyen en aquesta taula. En primer lloc, Joan Vila, CEO de LC Paper, la Mar Raguant, economista de la Universitat Northwestern de Chicago, el Roger Medina, economista investigador i titular de l'Institut Ostrom, i finalment Josep Ballart, enginyer superior de telecomunicacions. Llavors, sense més dilacions i per donar el punt de sortida d'aquesta última taula, començaré per tu, Joan, perquè ens facis una mica aquesta perspectiva del que implica la transició energètica pel futur industrial de Catalunya. Joan, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Jo, com que sempre vaig per lliure, no respondré a la pregunta, sinó que me'n vaig cap a un altre costat. Sí, he de començar a dir a tothom que estem enrocats en una situació que no sabem sortir-ne. I, de fet, ja veiem venir això fa més d'un any i aproximadament el juliol de l'any passat vam començar a dir que aquesta situació, tal com la tenim a l'administració, no es resoldrà si no hi posem algú per sobre que sigui capaç d'anar amb totes les conselleries i ajuntar tots els... Això seria un comissionat, d'acord? Aquesta proposta l'hem fet 4 vegades, 2 directament al president, les altres dos amb actes públics com el d'avui, i sempre se'ns ha oblidat. I realment tenim un problema molt seriós a l'administració catalana. L'administració catalana no sap resoldre això, no sap ni pot, està fora de combat. Vist això, i com que tampoc ho resoldrem, s'han enrocat i diuen que no, la solució és que sigui la ciutadania, la societat civil, la que lideri això. I amb això estem. I per tant, partint d'això, avui, que jo soc un enginyer, per tant ja sabeu tots que soc molt pràctic, avui vinc amb una proposta concreta per les comarques de Girona, perquè si no ho fem així, no avançarem. Hem de parlar de coses tangibles, de coses que podem fer. Veient una mica com està enrocat el problema del territori, és a dir, que els territoris que tenen renovables es criden, excepte Talavera, criden que no volen més energia renovable i els que n'haurien de tenir tampoc en volen, que les tingui Barcelona, en fi. Aquest debat s'ha posat en una situació, diríem, que no pot continuar i per tant cal fer una proposta clara. Per treure els greuges comparatius, la proposta la basaré en les comarques de Girona. Per treure els problemes de greuges comparatius, proposo que cada ajuntament digui on ens dona 8 hectàrees a cada ajuntament per posar-hi fotovoltaica a terra. A més de la que posarem, diríem, a tots els teulats, que s'han de posar a tots els teulats. Això, més la eòlica marina, més el biogàs que som capaços de generar amb els purins, tant de les comarques de l'Empordà com de Pla de l'Estany, més els residus orgànics, tant d'indústries agroalimentàries com els urbans, amb tot això podríem obtenir, diríem, unes comarques de Girona autosuficients el 2050, que vol dir, havent fet els deures, vol dir amb una hipòtesi d'una demanda de 10 terawatts hora. D'aquests 10 terawatts hora es repartirien 6 terawatts hora eòlica marina, 2 amb fotovoltaica teulats, quasi bé 3 amb aquestes 8 hectàrees que tindria cada municipi i un terawatt hora seria per gasos i, diríem, altres energies renovables que no siguin elèctriques. A mi em sembla que això pot resoldre bona part dels problemes que tenim tots. És a dir, trenquem d'una vegada el problema de greuge comparatiu, posem una cosa que és molt important, la il·lusió una altra vegada al territori, dir liderarem això, la ciutadania liderarà això, fem un pacte entre el món rural, el món industrial i el món urbà i per tant, d'alguna manera,
com està de moda dir, i que s'ha dit per aquí, ens empoderem tots plegats, o sigui, agafem força tots plegats, posem il·lusió a fer un futur que funcioni i endavant. Moltes gràcies. Marc? Bueno, funciona? Sí. Se sent? Sí? Jo havia preparat més la intervenció en l'economia i la indústria. Sí? No? Ara? Ara. Bueno, jo havia preparat la intervenció amb el tema de la indústria i l'economia i crec que realment tenim un problema de no ser conscients del canvi que hi ha hagut en l'estructura de costos de les renovables. Hi ha com aquesta mística en algun lloc percebuda que per justificar les renovables han de tenir un component ambiental, però la sort és que ara ni necessitem el component ambiental per justificar-les. Són més barates que qualsevol altre tipus d'energia, a part de ser, sumen, no? Sumen a nivell ambiental. Sé que hi ha tensions en si sumen o no sumen, però jo realment crec que estem sotestimant el poder de la solar, per exemple, en fer-nos ombra, que pot ser molt, molt valuós en el món rural, fins i tot a nivell de cultiu. I des de l'administració això és una cosa que s'havia de treballar. A nivell industrial, doncs, bueno, ja sabem que els països tenen mà d'obra barata fins que no en tenen, els països fan la vista grossa en temes de contaminació de les aigües residuals fins que no fan la vista grossa, però en el tema de la radiació solar els països estan on estan. I en el context europeu, Catalunya està situada en un lloc de primeríssima qualitat per generar energia solar i tenir un avantatge competitiu que no es pot retallar, perquè no és com la mà d'obra barata o si segueixes les regulacions de seguretat laborals. Senzillament és que el sol està on està i Catalunya està on està. Llavors tenim aquesta gran oportunitat i en veure-la com una oportunitat la veiem com un cost feixuc, com un problema. La crisi actual del gas natural, que és relacionada amb la guerra d'Ucraïna, però no només amb la guerra d'Ucraïna, ho fa encara més evident, que aquest recurs és esplèndid i ens fa més competitius, ens fa més poderosos i genera riquesa que és veritat que hem d'aprendre a repartir. Però el que a mi encara em té sobtada és que hi ha gent que encara ens vol fer creure que això és car i que ho hem de justificar molt bé, quan en realitat no fer-ho és gairebé el que jo dic és una negligència fiduciària als ciutadans i a les empreses que estan patint d'aquests elevats costos contaminant, quan podrien patir d'uns costos molt millors sense contaminar. I estem en aquesta, que crec que no ens hem actualitzat internament en el que és els pros i els contres de la renovable, en part perquè ha canviat rapidíssimament i fa 10 anys la solar era molt cara i avui és molt barata. I estem encallats amb aquest mite de que és cara i això era el que jo volia explicar. Moltes gràcies. Roger? Sí? Vale. Sí, jo també havia enfocat semblant amb l'enfocament que volia donar en relació a que no només és una qüestió ambiental, sinó que per descomptat és una qüestió econòmica, però abans també crec que és important situar-se quan parlem d'on estem en relació, per exemple, a altres regions de l'Estat. I és una cosa que jo, per exemple, pràcticament cada mes intento fer una actualització amb un gràfic de la distribució de la implantació de la potència a les comunitats autònomes a través de l'API de red elèctrica. En aquest cas les dades no inclouen l'autoconsum, per desgràcia no tenim una base de dades que inclogui l'autoconsum a nivell de tot l'Estat. En el cas català sí que tenim les xifres del portal de dades obertes, però, per exemple, en el que portem de 2022, a tot l'Estat s'han posat 1.007 megawatts de potència eòlica i pràcticament 2.840 megawatts de fotovoltaica. Òbviament, a Catalunya, en aquest cas, no compta amb cap megawatt eòlic posat i, en aquest cas, 2,1 megawatts fotovoltaics. Però després, per exemple, si ens fixem en l'agregat d'aquestes dues xifres en relació a la potència, no oblidem que Catalunya és la 6ena comunitat autònoma per superfície, és a dir, només per sota de Castella, Extremadura, Andalusia, Castella i Lleó i l'Aragó, però, per exemple, per sobre d'implantació renovable en el que portem de 2022, per sobre nostra, amb extensions territorials molt més petites, per exemple, trobem les Balears, Navarra, Astúries, Canàries, Múrcia o València, i en alguns casos amb xifres que són d'un ordre de magnitud molt superior. Per tant, jo crec que quan es parla de que hem tingut una dècada perduda,
per desgràcia també podem perdre la següent, i en aquest cas recentment hem conegut jo crec unes declaracions una mica desafortunades per part d'algunes autoritats encarregades de la governança energètica a Catalunya que diuen que podem permetre'ns perdre una dècada més. I de fet és que d'aquí una dècada, si es compleix el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima, que en teoria està en procés de revisió, però no es pretén revisar el phase-out nuclear, el tancament del calendari nuclear, actualment ESCO 1 i ESCO 2 compten amb les llicències fins al 2031 i el 32, i Vandellòs està previst que la tingui fins al 34. Per tant, d'aquí una dècada ja tindrem 2.000 megawatts menys de potència nuclear, que avui dia són més del 50% de l'electricitat. I des d'aquest punt de vista, la potència a Catalunya des del 2015 s'ha reduït en 487 megawatts perquè hem tancat cicles combinats i cogeneració, i l'ínfim desplegament renovable ha fet que en aquest cas es redueixi. I en aquest cas, bàsicament, en relació a l'impacte industrial, nosaltres des de l'Institut Ostrom hem publicat alguns documents analitzant aquesta qüestió, i per exemple, és molt clar que si des de les institucions europees s'està posant molt èmfasi, escoltàvem el vicepresident Timmermans dient que hem de desplegar potència renovable a la velocitat de la llum, que és una qüestió d'urgència i sobretot d'impacte econòmic, perquè les corbes d'aprenentatge de les tecnologies renovables en els darrers anys han millorat molt en relació a altres. Per exemple, el cost per megawatt de l'energia nuclear en aquest cas ha augmentat respecte a anys passats, i per tant que ja és una qüestió de costos, que això pot tenir un impacte econòmic molt gran, i més si fem polítiques regulatòries des de la Unió Europea per fomentar la descarbonització a través dels preus relatius, és a dir, els drets d'emissió del CO2, si no permetem que es desplegui una potència, diguem, un autoconsum propi des d'aquest punt de vista, doncs estem encarint relativament a la nostra indústria sense permetre que hi hagi aquesta transició. I per tant, òbviament, això pot tenir un impacte molt important en la nostra competitivitat. Moltes gràcies. Josep? Hola, bon dia a tothom. Sí, ara sí se'm sent. Em dic Josep Ballart, a més d'enginyer de telecomunicacions, que ho soc membre de la Comissió d'Energia del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, 30 anys en el sector en actiu i quasi 12 mirant-m'ho des del balcó activament des de la Comissió d'Energia. M'agradaria poder-vos explicar com hem arribat a on som, però no ho faré perquè això quasi que seria una ponència exclusiva i seria, en el cas de Catalunya, quasi una història de terror. Em centraré en el tema de la ponència d'ara, que és el tema de la indústria i quin paper ha de jugar. Dius que a Catalunya hi ha un missatge positiu, que és el nostre sector industrial, i això vist des de fora, perquè jo no soc empresari, hem de dir que tenim un sector molt dinàmic, que històricament ha sabut fer una revolució industrial des del no-res, amb uns minsos recursos energètics vam saber fer una revolució industrial. I ara tenim exemples reals, com algunes empreses, que com no citaré a Eolos, a Kitson Wind, perquè el vam tindre ahir entre nosaltres, i és un exemple de com la indústria es mou i és un exemple de com ha de seguir. El tenim aquí en Joan Vila amb la seva indústria LC Pavés, que si tinc oportunitat també citaré quin paper ha de jugar l'eficiència i la frugalitat amb la resposta que s'ha de donar no només des de la indústria sinó també de la societat per trobar una sortida en l'atzucac en el que estem. Però també mencionar el risc en el que ens enfrontem si no sabem fer les coses ben fetes, que sens dubte és el risc de la desindustrialització, perquè si no sabem apropar la generació potser el consum s'aproparà en els llocs on hi ha generació. Ja els aragonesos, com es va mencionar ahir, ja veuen l'oportunitat per activa i per passiva de treure fruit de la nostra, com va dir ahir en Jaume, la nostra gandoleria. No sé quina paraula va fer servir, però era molt interessant. L'empresa té un paper important, no només com a dinamitzador, sinó a més, com a exigència a l'administració pública de que actuï i es mogui amb rapidesa. Tenim una feina important de fer pedagogia i aquest acte d'avui, sens dubte, ho ha de ser.
però hem de saber anar units. I quan dic units no ho dic pejorativament, sinó que després potser parlarem alguna cosa de què és la sobirania o quina és la sobirania que necessitem. Però si dius que tenim institucions importants, us he mencionat el Col·legi d'Enginyers amb la seva Comissió d'Energia, que intenta ser molt dinàmic i treu comunicats. El mes de maig en vam treure un, crec, molt interessant, que el trobareu a la web, però també les institucions empresarials com la Cambra o com Pimec o com Foment tenen internament les seves comissions d'energia i jo crec que això ho hem de saber dinamitzar, ho hem de saber donar-li valor. En Joan ha parlat del comissionat i jo crec que aquest comissionat és necessari no tan sols per dinamitzar i activar tot el que tenim, després parlaré del que tenim, sinó també de fiscalitzar. El mes d'agost va sortir un decret que parlava de 1.000 i escaig de milions que es donaven al sector elèctric per dinamitzar les renovables. Algú des del sector privat ha exigit a l'administració d'aquests diners que s'han donat a les empreses elèctriques, aquests oligopolis, que a mi no m'agrada la paraula, però com que s'ha fet servir, la dic ja, en què s'han gastat aquests diners? Doncs escolta, s'han de donar explicacions als que han posat aquests diners, que és la gent, les empreses, aquests diners que s'han fet d'això. Jo crec que a Catalunya hauríem de saber crear, jo no dic alguna cosa com el que hi ha a Madrid i a Lisboa, que reuneixen cada 3 mesos per parlar del, que jo havia sigut membre, el Comitè Tècnic de Seguiment d'Operació del Sistema Ibèric Peninsular. Doncs hem de tindre algun element fiscalitzador que sapiguem on estem, quins problemes tenim, quins problemes tindrem, què passarà els pròxims dies, què va passar el mes passat amb aquell incident que hi va haver-hi que es va despenjar no sé qui. Tot això s'ha de saber explicar. Aquí jo aprofito per dir, escolta, el 24 de juliol de l'any 2001, un avionet que estava apagant un incendi a França va provocar un tall d'una línia elèctrica i això va provocar una sotragada de tensió que Espanya va quedar aïllada del sistema PTE, del sistema europeu. Com es van comportar les renovables? Hem de saber exigir què va passar aquell dia, perquè si realment ens creiem en un futur de renovables, hem de tindre el nostre sistema protectiu i els nostres sistemes de recuperació perquè donguin resposta a una exigència d'operació tan sèria com aquesta. Jo crec que des del punt de vista de país, que som, jo crec que hem de saber demanar a l'estat espanyol, que en aquests moments és el que gestiona l'operador del sistema, totes aquestes coses, que dongui explicacions més enllà de les competències que ja tenim delegades, que és la distribució. No ho oblidem, que jo crec que aquí ens donen per una mà i ens prenen per l'altra. Hem de fer pedagogia, quilowatts, kilovolts, quilowatts hora, no quilowatts barra hora, com hem vist alguna vegada per la televisió, em desespero, no? És a dir, hem de saber entendre tot això. Quan parlem que estem posant no sé quants gigawatts a la xarxa, gigawatts durant quant ratet? A la mitja hora que bufa el vent? Perquè una nuclear, que les denostem, que preferiríem no veure-les, clar, quan engegues el motoret de la nuclear i et dona un gigawatt fins que se li acaba el plutoni. I això pot ser 2 anys. Clar, quan tu tens una central reversible, per exemple, com Moralets, que puguem emmagatzemar aigua en el llac de Lleuset i engeguem el llac, i mira, fins que no es buida Lleuset tenim 500 megawatts. Sí, però Lleuset en 126 hores es buida. Vull dir que hem d'anar al tanto quan pensem de potència i parlem d'energia, perquè són 2 conceptes que els hem de saber gestionar. I a l'hivern ho sabem, que hi ha temporades de boira, que igual et dura 10 dies que no veus el sol, sobretot a la gent de Lleida. O l'estiu, que dius, home, l'estiu fa sol, sí, però les plaques fotovoltaiques poden perdre fins a un 50% de rendiment quan la temperatura supera determinats llindars. I aleshores necessitem l'emmagatzemament. Com a país ens hem de plantejar l'emmagatzemament com un aspecte important i des del sector industrial hem de saber demanar explicacions a l'administració. I per sort, l'administració pot donar aquestes respostes perquè té el muscle i les institucions adequades per fer-ho. Tens l'ICAEN, tens l'IREC, tens COPC, tens un grapat d'empreses industrials a Catalunya que saben desenvolupar tecnologia electrònica de potència. Tots aquests elements els hem de saber fer jugar en el taulell de joc. I aquestes institucions, qui les ha de dinamitzar és l'administració pública. És
Catalunya. I el paper que ha de fer l'empresa elèctrica és obligar a l'administració a moure aquestes fitxes, perquè si no perdrem la partida amb la torre i l'alfil a la línia de sortida. Per tant, aquestes coses les hem de saber fer jugar. Tenim un altre problema, que és que estem conduint un cotxe que no té una barra de direcció, no té una columna de direcció, té una goma de direcció. I clar, quan tu pegues el cop de volant, les rodes tardaran un temps en girar. Això és important. Això és important perquè estem fent tard, clar que estem fent tard, perquè és que ja havíem d'haver girat fa estona per entrar a la curva, perquè si no el temps de resposta se'ns acaba. Ho vam viure amb amargura el 14 de desembre de l'any 2001, quan aquell dia ens vam quedar a mitja Espanya a les fosques perquè no hi havia coeficient de cobertura en el país. La central de Cofrentes, els que sapigueu un pic d'energia sabreu de què parlo, Cofrentes, una central nuclear d'1 gigawatt, estava fent 1 gigabar, és a dir, estava com un gran condensador d'1 gigawatt, com un condensador, no estava generant potència, estava absorbint reactiva per intentar aguantar la tensió a la zona de València perquè s'estava ensorrant. I una persona, que era el meu homònim a Red Elèctrica, va prendre la decisió dura d'ordenar a una empresa elèctrica com era Unión Fenosa de que obrís els interruptors i deixés mig Madrid a les fosques, entre altres coses la Moncloa. Per què? Perquè Espanya no aguantava. Com s'havia arribat en aquesta situació? Senzillament perquè no s'havien fet les coses a temps. Aleshores sí, aleshores ens van entrar a les presses i ens vam posar a invertir milions d'euros a fer cicles combinats perquè era el que sabíem comprar, que sabies que t'ho muntaven en 3 mesos i ho podies posar a l'explotació en 3 mesos. I ens vam tornar bojos inaugurant un cicle combinat cada vegada que ens trobàvem a Madrid en les reunions de Red Elèctrica. Ens vam passar de frenada, però en direcció contrària, aleshores. Vull dir que és un sector que és molt delicat i l'hem de tractar amb carinyo. El podem denostar, els podem dir oligopolis, els podem escopir la cara, però pensem que és un tema que és més complex del de posar plaques a la teulada. I us ho dic una mica amb el sentiment de recança d'haver tingut a les meves mans l'explotació d'una xarxa elèctrica d'aquest país, des de Canàries fins al Pirineu, i des de Saragossa fins a Palma de Mallorca. Cal treure profit del que tenim. Si m'allargo massa, digue-m'ho, perquè continuaré. Sí, t'ha de comentar. El Joan vol intervenir i si vols després reprens el fil. Perfecte. No, és que a mi us podria parlar una hora i mitja. Joan, endavant. No, jo ara volia respondre la primera pregunta. Sí. He fet la intervenció perquè no volia que se m'escapés la intervenció amb la proposta. Però sí que, des del punt de vista de l'economia, com afecta la situació actual, l'economia, i com la transformació renovable pot ajudar a resoldre aquest problema, és la clau de tot plegat. Perquè tingueu tots una idea, el PIB, el cost energètic sobre el PIB a Catalunya el 2019 va ser el 4%. Aquest any segurament arribarà al 16%. Per tant, vol dir que ens hem empobrit un 12%. I això tindrà, diríem, conseqüències a tota l'economia. Les conseqüències, diríem, que són derivades de la inflació, que vindran, diríem, contrarrestades o intentant frenar-ho a través de mesures del tipus d'interès, que això portarà a que la gent, el seu poder adquisitiu baixi, que hi hagi desnonaments, però tot això acabarà amb una pèrdua de l'economia important, una pèrdua d'empreses, amb una pèrdua de llocs de treball, i això no s'ha aturat només amb aquest xoc d'aquest any. Perquè puguem fer la transició, aquest 16% que ara tindrem aquest any, que és excessiu de cost sobre el PIB, passarà a ser del 8 i el 9%. Però continuarem tenint durant molts anys aquest cost sobre el PIB. Per tant, si era el 4 i després estarem molts anys entre el 8 i el 9, vol dir que tindrem anys que ens continuarem empobrint respecte al 2019. L'única solució que hi ha per resoldre això és invertir en renovables. Perquè la mateixa inversió és generadora d'economia, però sobretot, perquè aquesta inversió ens abaixa aquest cost famós del 8% cap a més a sota del 4%. I aquesta és la transformació que hem de fer. Per tant, és clar que si no fem la transició ens empobrirem de forma important in secula in seculorum novament. És a dir, continuadament, si fem els deures,
tindrem, és possible, una baixada fins al 2030, que és, diríem, l'acumulació d'inversions renovables, si fem els deures, doncs tocarà fons, i a partir d'aquell moment aquesta acumulació renovable farà que aquest cost de l'energia sobre l'economia baixi. Però és que a mi se'm foten els pèls de punta pensar que els economistes no estan dient això. És a dir, no estan veient la que ens ve a davant. Possiblement l'any que ve, quan tinguem la patacada, començaran a pensar-ho, no? Però si no som una mica proactius i anticipem el problema, les coses es tornaran greus i seran molt més difícils. Per tant, la transició energètica és clau, és vital per poder sobreviure econòmicament. És que si no, la castanya serà, el del 2008 semblarà fireta. Molt bé. Sí? Jo estic totalment d'acord i tenia una pregunta, això de què ha de ser liderada per l'administració. Clar, jo la meva sensació és que qualsevol persona que està en un sector mínimament intensiu en energia, ara ja no fa falta que siguis un gran consumidor energètic perquè tinguis ganes de canviar les coses, mínimament consumidor d'energia, és que els números surten molt fàcils, que si et deixen fer les teves plaques, en un any o dos ja ho tens pagat. Llavors, crec que si fas els números, hi ha tot aquest potencial de gent que està disposat a fer aquestes inversions que li salvaran, no ben bé, però li faran que els números no facin tanta pena. O sigui, els números faran pena, però menys. I a vegades em plantejo, ja no és tant que hagin de fer una gran dinamització, perquè jo crec que a nivell industrial la gent se n'adona, fa els números. Una mica que s'ha de deixar fer. S'ha de deixar fer. I els polígons, que potser no els havíem pensat per ficar plaques, però si estan buits i no hi ha res, doncs flexibilitzem. Però si parles de flexibilitzar d'aquí 5 anys, ostres, vale, d'acord, però aquests 5 anys ja t'ho estàs menjant. I hi ha molta empresa que tenen ganes de fer-ho, perquè és que si no, no surten els números ni de casualitat, a part de que, com ja us he dit, tenim una localització que no ens canviarà ningú i que és òptima, i no et deixen fer ni els números, no? I hi ha coses que a vegades a l'administració dius és que això triga 3 anys. Bé, doncs no pot. O sigui, potser hem de canviar una mica els tempos, perquè l'emergència climàtica, la paraula emergència no és perquè quedi sexy. Sexy no és gens, emergència. És perquè si pot trigar un any no en trigui 2 o 3. I amb el tema dels números d'energia igual. Si fas les plaques aquest any, jo per exemple estic parlant amb l'escola dels meus fills a veure si fiquen plaques. És que és molt complicat, ho hem de parlar, hi ha gent del patronat que diu que les plaques no surten a compte, i dic, ostres, no han fet els números. Però que potser l'any que ve, dic, és que l'oportunitat ja fa un any que els hi vaig dir que venien castanyes, fa un any, ara aquest any potser l'any que ve, i t'han passat els 3 anys on la inversió no només t'hagués ajudat molt a mantenir els costos, l'haguessis pagat tota. O sigui, l'haguessis pagat tota en aquests 3 anys que tu has estat pensant. I clar, o sigui, és d'una frustració una cosa que ens pot protegir. Ja no estem parlant en parcs naturals on hi ha un conflicte, estem parlant en un polígon que està completament erm. Que no ho puguem fer ni aquest any ni l'any que ve perquè potser el següent, doncs és molt preocupant en un context d'emergència climàtica que, com ja he dit, no és gens sexy. O sigui que, no sé. Moltes gràcies. Josep? Sí, això que tu dius certament tens raó i també s'ha de fer. Però en aquests moments estem en un moment conjuntural, com deia en Joan, que la situació és molt més complicada i els partits, perquè són diversos partits, es juguen a diferents lligues. I aquestes lligues s'han de jugar cada una per separat, perquè si barregem les coses el que anem és a la confusió, i de la confusió a la paràlisi és un pas. És a dir, hi ha partits que s'han de jugar en el món de la baixa tensió, com va dir ahir, o aquest dematí ha sigut en Víctor Cosí, que potser ho tenim per aquí, que es nota la gent que toca ferro, es nota la gent que quan parleu. Una cosa és la xarxa de baixa tensió, on s'han de fer els autoconsums, s'han de fer parcs, i estem parlant de centenars de quilowatts o d'algun megawatt.
també, amb la línia del que tu dius, s'ha d'avançar en la mitja tensió, també amb centenars de quilowatts o molt pocs megawatts, perquè després parlaré de la xarxa de mitja tensió, perquè ara faré un salt en l'aire, i després de parlar que, per exemple, hem d'aprofitar tot el que ja tenim, les comunitats energètiques també, els agregadors, que no n'hem parlat aquests dies, però és una fitxa que tenim en el taulell i no l'hem moguda, encara que tenim a la casella de sortida. I un aspecte que per mi és important, que són les microxarxes semiaïllades, que és un element que ho podríem jugar fent servir la disposició addicional 23 de la llei del sector de l'any 2013, em sembla que és, i del 24-2013, que sota el subterfugi de bancs de proves donaria peu a poder fer determinades instal·lacions en plan de prova, i jo crec que aquí és una oportunitat que aquesta fitxa és que no està ni al tablero, encara no l'hem tret ni de la caixa. Per tant, jugar la fitxa de la disposició addicional 23 que està allà a la llei del sector, jo crec que és una oportunitat. I, evidentment, el tema que per mi és crucial, que també s'ha exposat aquí amb en Víctor Cosí, de saber fer una xarxa amb 132 quilovolts, de recollir diferents instal·lacions de generació per portar-les a una subestació, també és important. I aquí he fet un salt, deliberadament, passant per el que s'ha de poder fer en la xarxa de mitja tensió. I aquí estaríem parlant d'instal·lacions de 2, 3, 4, 5 megawatts. Mira, la xarxa de distribució, si tens una línia que et surt d'una subestació, i ensenyalaré amb el dit i diré noms i cognoms perquè la conec, Santa Margarita de la subestació de Montblanc, que surt de Montblanc direcció a La Guàrdia, s'enfila cap a Blancafort, gira cap a Solivella, després se'n va cap a Sarrao i acaba a Llorac, que també s'ha parlat aquí del municipi de Llorac, quasi a prop d'Igualada, on després de recórrer uns 130 quilòmetres ha passat per uns 119-120 centres de transformació, entre 50 quilowatts i 640 quilowatts. Per moltes cooperatives vinícoles que hi hagi a Solivella i a Sarrao i a Pira i tal, que seria una oportunitat cada un d'aquests municipis de poder tindre una comunitat energètica a nivell de municipi, i aquí et surt el radi dels 2 quilòmetres perfectament, no li pots anar posant en aquesta xarxa 2 megawatts a cada població, perquè és que no, vaja, que el tècnic del centre de control s'estira per la finestra. Per tant, això no es pot fer. Hem de pensar en gran i hem de pensar en coses ambicioses. I el que s'ha sabut fer amb la xarxa d'alta tensió, que ens explicava amb 132 quilovolts, escolta, com a país, no podríem pensar en desenvolupar, i això lliga amb l'article que es va publicar, o l'entrevista que em van fer a VilaWeb fa un temps, no podríem pensar en dir, escolta, com a país no hem de pensar en una infraestructura nova que pugui tindre una certa financiació pública amb dret de retracte, amb dret, perdó, de recuperació de la inversió, de manera que des del sector públic es financia aquesta infraestructura i a mesura que es van entrant noves generacions, paguen un plus i d'aquesta manera es reparteix. Perquè, clar, si cada cooperativa vinícola ha d'anar a Endesa a trucar a la porteta a dir que vol posar 2 megawatts, Endesa li cobrarà una línia a cada un d'ells a Montblanc i tindrem tantes línies com municipis. Per tant, això hem de pensar en gran. I per pensar en gran, aquí, evidentment, és un paper de tots, de les empreses, del sector industrial, de les cooperatives agrícoles, de la Unió de Pagesos, i això, evidentment, a qui li correspon portar la batuta, jo no sé si és l'Assumpta Ferran, que no la veig per aquí, però com l'aprecio molt, o ha de ser l'ICAEN, o qui ha de ser. Però, evidentment, aquí es necessita algú que agafi les riendes de tots aquests cavalls i comencem a avançar en línia recta. Què ha de fer la societat civil? Què han de fer els empresaris? Tocar el clàxon, tocar el clàxon. I pensem una cosa, la revolució industrial que es va fer a principis del segle passat no la va fer la Generalitat de Catalunya. Clar que, a veure, ara deixeu-me dir una inconveniència, perquè afortunadament avui ja no es dona el cas. En aquell temps teníem negreros que venien carregats de dòlars. Ara, afortunadament, no tenim aquests negreros.
però hem de saber veure, jo no sé si són els fons europeus o què ha de ser, com sabem dinamitzar tots aquests actius per realment afrontar aquest tema amb decisió, com ho van fer servir els nostres besavis que portaven el cotó en brut per portar-lo a Llobregat amunt, per tornar-lo a baixar cap a Mataró perquè l'estampessin per anar-lo a vendre una altra vegada a Luciana. Coi, si els nostres besavis van fer això, nosaltres no podem fer una cosa semblant. Per tant, jo crec que com a país, inclús com a orgull de país, jo crec que hem de dinamitzar l'associació de municipis, les diputacions, hem de dinamitzar el sector privat, perquè evidentment tenim un repte de país i a més és que és engrescador. Molt bé. Sí, Roger? Bueno, jo volia fer un apunt sobre el concepte, perquè també crec que la transició energètica, en aquestes jornades s'ha fet servir moltes vegades la paraula oligopoli i justament crec que el model de transició energètica, depenent del model que s'implementi, crec que, i això tiro més pel terreny perquè també és per tema professional, que pot fomentar la competència. El que passa és que a vegades quan ens posem a la boca la paraula oligopoli, per exemple, en un dels informes que vam fer nosaltres, miràvem les peticions de la ponència d'energies renovables i, per exemple, veiem que en aquest cas, per exemple, 440 empreses diferents havien demanat permís per crear un projecte fotovoltaic, i d'aquestes només 4 n'havien demanat per posar més de 10 projectes i només 23 n'havien demanat per posar més de 3 projectes. És a dir, que a vegades certament hi ha quotes de mercat elevades en certs mercats concrets, però crec que justament en l'àmbit renovable hi ha espai, de fet jo crec que ho estem veient, que no sigui la concentració que veiem dels recursos fòssils. I després, en segon lloc, en relació a la qüestió de la magnitud, que també parlàvem sobre fer pedagogia, que sí que és cert que moltes vegades la gent que no està molt familiaritzada amb el sector energètic o elèctric sorgeix la pregunta de si posem plaques a tots els terrats, això serà suficient per abastir, etc. I clar, també des del punt de vista econòmic hem de tenir clar la importància del concepte d'economies d'escala. I, per exemple, avui ara mateix s'està celebrant la quarta subhasta de potència renovable, que subhasten avui 3.300 megawatts, 1.800 fotovoltaics i 1.500 eòlics. I de les dues grans subhastes anteriors, una tercera que es va fer més petita el passat mes, bàsicament ens vam fixar que es guardava una reserva específica per alguns projectes fotovoltaics que eren distribuïts, i ens vam trobar que una de les reserves de 300 megawatts només es van cobrir 5,75 megawatts, que era menys del 2%, i a més vam observar que van tenir els preus més elevats de la subhasta, que sí que és cert que, tot i així, aquests preus van ser molt inferiors als preus que estem veient ara i, per tant, això també ens demostra que des d'un punt de vista regulatori cal seguir apuntant per aquests mecanismes. El preu mitjà del 2021 ha sigut de 112 euros megawatt hora i el del 2022 és aproximadament de 180, per tant, reduccions del 70 o 80%, però tot i així reduccions del 40 o 50% amb la mitjana de preus històrics dels anys passats. I per tant, en tot cas, veurem com acaba avui la subhasta. Es pretenen subhastar fins a 20 gigawatts en un horitzó temporal de fins al 2025. És un mecanisme que també s'ha extès a altres països. A Portugal, per exemple, han posat sobre la taula aquests 10 gigawatts de subhasta d'eòlica marina i, per tant, des d'aquest punt de vista crec que és interessant també veure la intersecció aquesta de com la transició energètica pot tenir a veure amb augmentar la competència en el sector. Molt bé, Joan. Sí, torno a posar el focus més macro. Hi ha una xifra que em penso que l'hem de començar a canviar. Pep, has dit que la inversió en renovables seria de 55.000 milions. Doncs és que això només és en renovables. Doncs clar, si els habitatges han de fer els deures i amb aïllament, amb obertures, amb bomba de calor i l'adaptació del cotxe al cotxe elèctric, això són 110.000 milions. Les indústries, la seva adaptació són 50.000 milions més i l'adaptació que ha de fer l'administració pública i la Generalitat amb el transport públic són cap a 50.000 milions més. Per tant, ens anem amb una xifra de 250.000 milions. D'aquí ve la importància de fer-ho bé, perquè invertir 250.000 milions és un impuls a l'economia molt important. Ara bé, la pregunta que tots us heu anat dient és: i això com ho finançarem? Doncs amb els estalvis. És a dir, un criteri que és un principi bàsic del món de la transició energètica
és que els crèdits, el finançament que es tingui per poder finançar tot això, les quotes siguin justament les equivalents a l'estalvi energètic que es fa. Això és un principi que és clau. On ens porta això? Ens porta que moltes formes que hi ha de finançament avui a l'economia no són vàlides, perquè si una família ha de finançar 22.000 euros durant 15 anys, aquesta figura no hi és. I, per tant, hem de posar-nos les piles, hem de crear fórmules híbrides entre el sector privat i el sector públic per fer possible que aquestes coses puguin funcionar. El finançament d'energies renovables, ara estem veient una bombolla, però quan la bombolla ens baixi veurem que necessitarem finançar la fotovoltaica possiblement a 10 anys o a 15 anys. Quan tinguem la fotovoltaica a preus inferiors a 30 euros a megawatt hora, ens adonarem que això ha d'anar per aquí. Per tant, hem de, primer, aixecar el cap i dir 250.000 euros, 250.000 milions. Segon, el finançament sempre ha de tenir aquest principi, que és que la quota del finançament ha de ser equivalent a l'estalvi que es faci. Fent això, l'economia podrà resoldre-ho relativament bé, però ho hem de fer així. Molt bé. Hi ha una pregunta que voldria fer també, que és, aprofitant que tenim economistes a la taula, sobre els mecanismes fiscals per impulsar la transició energètica i, de pas, atraure i impulsar també la reindustrialització de Catalunya. A vegades es parla també de taxar el carboni. Llavors, m'agradaria preguntar quins mecanismes es podrien impulsar en aquest sentit. No sé si Mar o tu mateix, Roger, voleu començar a abordar-ho? La taxa de carboni ja hi és, afecta els sectors industrials més energèticament intensius, però hi ha diversos sectors que se n'han escapat, el del cotxe, un dels més principals, i la calefacció residencial amb gas, perquè amb electricitat sí que està taxada. Llavors, ara mateix tenim un sistema d'imposició que genera com unes diferències entre tecnologies que no són gaire bones. Amb la calefacció a gas, per exemple, hi ha un subsidi implícit que, a més, s'ha fet encara més gran amb el que s'ha decidit respecte a la tarifa regulada de gas. Llavors, això és un mecanisme. L'altre mecanisme que s'ha fet servir molt és el de les ajudes i els subsidis, a vegades de caràcter local, quan s'exempta l'IBI, o a vegades de caràcter més regional o del Next Generation, no? I en aquests jo crec que a vegades s'ha d'anar una mica alerta, sobretot perquè moltes d'aquestes tecnologies, és el que diu el Joan, que l'estalvi ja paga per la inversió. Llavors tenim situacions en què a les zones més afluents de Catalunya hi fiquen moltes plaques que venen altament subsidiades i quan parlem de qui es beneficia d'aquesta transició, una mica en la línia del panell anterior, doncs aquests subsidis poden ser una mica perillosos. Tot i així, són altament poderosos. Per què? Perquè el que deia al principi, la gent encara està amb aquest mite que això surt car. I o li pagues la meitat de les plaques o encara que es pagui sol no ho fa, no? A nivell de finançament ajuden les fórmules en què et donen electricitat gratis però tu no pagues res. Però evidentment la renta se la queda la companyia elèctrica, no te la quedes tu, no? Llavors, tot el que sigui fiscalitat s'ha de mirar l'impacte distributiu perquè no s'arreglarà per altres bandes. És un impacte real distributiu i veure com es fa. Però malauradament, tant amb el cotxe elèctric com amb les plaques, veiem que aquests subsidis que tècnicament no són necessaris per justificar l'estalvi, tenen un gran impacte i això és una problemàtica greu que, per exemple, a Califòrnia està fent que tot i l'èxit de les renovables, la gent comenci a estar-hi en contra, no? I per aquests temes més distributius. S'ha d'anar una mica alerta. Jo soc superpartidària de taxar el carboni, inclosa la calefacció residencial, però evidentment aquest hivern no és un bon moment de pensar-hi perquè moltes famílies no podran ni tan sols engegar-ho. Sí, jo estic molt d'acord i de fet crec que la taxa del carboni és una de les coses en les que hi ha un enorme consens entre economistes i de fet recordo que es va fer una publicació que la qual van signar, van subscriure molts diversos premis Nobel, etc., com a mecanisme d'internalitzar una externalitat. És a dir, al final aquí del que estem parlant és que hi ha una externalitat, que per tant es generen uns costos que no són indirectament suportats perquè els està generant i per tant s'han de generar certs mecanismes perquè això sigui possible. Òbviament aquí hi ha uns efectes secundaris
derivats i que tenen un impacte i que en certa manera ens els hem autoinduït. És a dir, el fet que en els darrers mesos o en el darrer any i mig hi hagi hagut un augment molt important també del dret a contaminar, d'aquesta tonelada per CO2 dels drets d'emissió, això en part pot haver contribuït també a augmentar els preus, i d'aquí que s'han posat tota una sèrie de mecanismes sobre la taula, com per exemple la detracció, la substreure aquestes rendes extraordinàries que estan percebent aquelles centrals que no són emissores com la nuclear o la hidràulica i que a més es van fer abans de que s'imposés i que entrés en vigor aquest sistema i per tant són d'alguna manera rendes regulatòries que s'estan fent de manera artificial. I després hi ha tot el tema, com ha dit la Mar també, que també estic molt d'acord, que un dels reptes de la transició energètica des del punt de vista de la política econòmica i de l'economia política és les consideracions i l'impacte distributiu. Si no aconseguim que socialment situacions en les que de vegades hi pot haver desigualtat social o que la implementació de certes polítiques tingui uns efectes negatius sobre la distribució de la renda, difícilment trobarem que hi hagi un consens social. I algunes de les polítiques fiscals que s'han fet, com ha dit ella, algunes també poden tenir, hem de plantejar-nos que sempre que fem política fiscal, reduir, per exemple, l'IVA de certs impostos, això té un cost fiscal per l'administració. I moltes vegades també hem de tenir en compte que això és una cosa que a vegades a la gent que no està formada en economia li costa entendre, que quan nosaltres reduïm els impostos, si en un mercat hi ha poca competència i es redueixen els impostos, a vegades pot passar que aquest marge de reducció d'impostos sigui traslladat en forma de majors marges de beneficis. I aquí s'han estudiat diversos casos a casa nostra. Per exemple, aquí es va fer una rebaixa de l'IVA dels cinemes que es va veure que es va acabar en part sent apropiada i tenim evidència internacional de modificacions de l'IVA en aquest sentit. Per tant, molt de compte en fer segons quina política fiscal que d'alguna manera pot no tenir l'efecte buscat. I després també en relació a la congelació de la tarifa de gas, que en certa manera és una mesura que es fa per ajudar a les persones vulnerables, però una de les coses que també crec que ens ha de preocupar i s'ha alertat una mica és que ara mateix és impossible que qualsevol tarifa del mercat lliure competeixi amb la tarifa regulada del gas. És impossible. L'estalvi avui dia és de 1.500-2.000 euros anuals. I per tant, la tarifa regulada la presten 4 empreses i això pot tenir uns efectes derivats. Per tant, les intervencions fiscals i regulatòries jo crec que sempre han d'anar acompanyades d'una anàlisi exhaustiva de les conseqüències distributives i sobre les estructures dels mercats, que en el cas de l'energètic té un mercat molt particular. Molt bé. Una altra pregunta que també voldria fer, i un tema que és evident d'aquestes jornades és que cal més energia, però una altra pregunta i un altre debat és si estem aprofitant l'energia. Llavors, eficiència energètica, cal exigir eficiència energètica a les empreses? S'està aprofitant l'energia? I si cal exigir-la, com? Llavors, no sé si en aquest sentit, Joan, vols disparar tu primer? Sí, això, a veure, no cal exigir res, home. L'economia et porta a fer això. És a dir, que no hi ha més. És a dir, l'economia és el gran fil conductor de tot això. Si una empresa no fa deures, està morta. És a dir, no hi ha més. És a dir, ara bé, cal saber que hi ha un paquet de tecnologies que són disruptores que ens conduiran tot això. Les renovables ja ho sabem. El cotxe elèctric també ho sabem, a la bomba de calor també ho sabem. És possible que en el món ramader hi hagi un canvi en la proteïna animal, una disminució de la proteïna animal. Tot això, la penetració de totes aquestes tecnologies ens porten a que hi hagi una disminució, diríem, de matèries primeres que entren a l'economia. Ja s'ha dit aquí entre ahir i avui que a Catalunya l'energia primària és de 295 terawatts hora i que només n'utilitzem 165. Bé, doncs, quan totes aquestes tecnologies vagin penetrant, l'objectiu final de la transició és que ens quedem entre 100 i 120 terawatts hora. Per tant, la reducció és enorme. Torno a repetir, és a dir, si no fem els deures, altres ens els faran. És a dir, la conseqüència serà que no baixarem el consum, en canvi tancarem l'activitat econòmica, que
que tornarem a baixar el consum. És a dir, per tant, ens portarà a baixar el consum. És que és inapel·lable, això. La llei de l'economia, en un mercat que és obert com el que estem, doncs és implacable. O ho fas bé, o baixes els teus consums, o t'empobreixes. No hi ha més. Molt bé. Jo potser volia dir... Mar, i després... que a nivell d'empresa jo crec que realment tens l'incentiu de fer els números bé, intentar buscar aquestes eficiències. Crec que a nivell residencial doncs hi ha moltes més llacunes. Per exemple, si ets un llogater, doncs, bueno, tens el que tens. I a nivell de nova construcció, el factor cultural també afecta molt la nova construcció. Jo, per exemple, vaig entrar a viure en un pis que tenia bomba de calor i radiadors, perquè al constructor li feia por intentar vendre pisos sense radiadors, o sigui, tal qual. I tens com duplicat el sistema de calefacció, almenys pots fer servir la bomba de calor i ja està, no? Però tens aquesta duplicitat. Ara ja s'està regulant que la nova construcció doncs, ha d'anar amb bomba de calor i crec que aquest tipus de regulacions tenen un paper a jugar, perquè si no, culturalment, doncs, el cotxe de combustió, la meva opinió és que ja no n'hauríem de fer més. N'hi ha moltíssims, duraran molts anys i ens hem d'espavilar a fer-los d'una altra manera i a fer-ne menys. Culturalment, hi ha gent que ni els donguis un subsidi ridícul perquè no és necessari, encara et diran que no és el mismo, saps? Que no va bé aquell cotxe. Llavors hi ha un cert paper de la regulació i en certa manera com a economista això no ho diem gaire, però hi ha un cert paper de les prohibicions. Quan una cosa òbviament ha sobrepassat l'altra, hi ha un cert paper pels estàndards, pels codis de construcció que diguin, mireu nois, encara que sigui el que hem fet sempre i us sembli que és millor, ja no ho és i és moment de canviar-ho, perquè si no és molt lent i a vegades deixa enrere la gent que potser no té la capacitat de decisió. Molt bé. Sí, una mica redundant amb el que han comentat els companys. És a dir, l'empresa és un organisme viu i com a organisme viu que és, lluita per la seva supervivència. Per tant, no cal obligar-la que sobrevisqui perquè farà el possible per fer-ho. I en aquest sentit, evidentment, actuarà i ho està fent. Hem d'anar cap a una societat, i agafo les paraules d'en Joan Vila, cap a aquesta frugalitat que ens faci més resilients. Jo crec que el que ha comentat la Mar és molt pertinent. Hem de mirar, jo no dic d'anar cap a un decreixement, però sí que hem de ser molt més conscients del que tenim i donar-li valor. Jo soc de l'opinió que els plans Renove i les zones de baixes emissions és una trampa, però el que estem fent és accelerar el cercle de renovació i producció i estem fent el joc a les grans empreses que produeixen béns i equipaments. M'agrada molt la idea del Joan del tema que el que hem de penalitzar és l'utilització de matèries primeres. Per tant, el que tenim ho hem de fer servir i no inventem res. És el que deia l'àvia, nen, compra't uns pantalons però que siguin de durada. I això ho hem de recuperar. I amb el tema de l'empresa, potser la solució de tots aquests problemes encara no ha sortit. I espero que potser tinguem sort, però no hi hem de comptar. I el que hem de buscar és anar cap a economies circulars. El tema de l'aigua es va mencionar, crec que ahir. El tema de l'energia, les aigües residuals i l'agricultura són tres sectors que donen peu a que hi hagi una economia circular important aquí i per trobar la solució a l'atzucac actual segurament haurem de saber combinar i agrupar tots aquests circuits perquè són circuits que no són independents. Molt bé. Com que també ens hem tornat a quedar sense temps, voldria fer una última pregunta. Abans el Joan comentava l'augment del cost energètic. També, si mirem l'evolució del PIB industrial de Catalunya, la tendència és inversament proporcional. Ahir també parlàvem de pèrdua de competitivitat i el Jaume mencionava com a exemple també la petroquímica. Si haguéssim de fer un pla de xoc per orientar la transició energètica cap al teixit industrial de Catalunya, si poguéssim definir 1, 2, 3 accions que són fonamentals, bàsiques cap al model, us convido a fer-ho, els que s'animin de vosaltres, i amb això tancaríem aquesta taula. Si el primer, algú... Josep, tu primer. A veure, el pla de xoc l'hauríem d'estar fent, perquè a la patacada ja ens l'hem pagat, ja ens pagarem una patacada. Ja ens l'hem pagada, la patacada. Vull dir, no som a temps a reaccionar. Ja fa temps que vam passar al punt de no retorn. Per tant, ja hauríem d'estar preparant el plan d'emergència. El dia 1 de maig d'aquest any, el Col·legi d'Enginyers Industrials va fer un comunicat que es va fer públic on contemplava ja una sèrie de plans que haurem d'activar.
El tema de la nuclear, diem que la tancarem. Mira, tant de bo, però escolta, jo abans de tirar-la miraria a veure com sobreviurem. I això no estic fent un al·legat a les nuclears, ans al contrari. Amb aquest tema dels plans d'emergència i la petroquímica que has mencionat tu, no oblidem que necessitarem hidrogen si realment volem substituir el gas. Ens agradi o no, perquè l'hidrogen no el trobes en un forat sota terra, necessitarem energia. De tota la renovable que estem dient, i en l'estudi del col·legi es considerava, necessitarem més renovable per poder fer aquest hidrogen. L'hidrogen, malauradament, necessita aigua, i d'aigua tampoc no tenim tanta. I torno al tema del recurrent de sectors aquells que els hem d'analitzar en paral·lel. El llibre d'en Tremosa i d'en Moron sobre el tema de l'emmagatzemament és crucial. El capítol d'emmagatzemament l'hem de tenir molt en compte i allà juga l'aigua. Potser convindria fer alguna cosa en el Delta de l'Ebre i allà algunes comportes podrien ajudar a contenir el nivell freàtic aigües amunt de l'Ebre i allà igual podríem obtenir un embassament semblant amb el de Mequinensa, jugant només amb un parell de metres en unes comportes de l'Ebre que ens podrien donar peu. Aquest és un projecte molt antic que ja es va fer en el temps de l'ENER i ens donaria peu a poder contemplar una miqueta més d'aigua per poder jugar amb l'hidrogen. És a dir, els plans no és que ens faran falta, és que hi hauríem d'estar treballant ja. I també una cosa que he mencionat abans que diria i la dic, que tenim un problema de sobirania i Espanya és un país molt gran. Aleshores, quan vulguem fer coses ens trobarem molt limitats i aleshores jo no sé si un dia serem república o no serem república, però sí el que hem de saber gestionar molt bé és que des d'Europa o des d'Espanya o des dels dos s'entengui que per poder sortir d'aquest atzucac necessitem poder desmuntar algun vagonet de cua perquè aquest vagonet de cua puguem fer la maniobra adequada que haurem de fer. Si hem d'anar tots com els hermanos Dalton, agafadets de la mà, aquesta curva no l'agafarem, ens sortirem a la cuneta segur. Molt bé. Algú més? Joan? Sí, el pla de xoc. Seré molt clar. Posar un ciri amb algun sant. Que Déu ens agafi confessats. Hem fet tan tard, que pla de xoc no n'hi pot haver. És a dir, tot ha de ser progressiu. És a dir, encara estem parlant de fer pedagogia. Hòstia, si fa 20 anys que hauríem d'haver fet això. Encara estem parlant de fer un pacte perquè posem fotovoltaica a cada municipi. Estem a les beceroles. Per tant, pla de xoc, malament rai. Que Déu ens agafi confessats. Molt bé, doncs amb aquestes paraules... Marc? Bueno, jo també volia anar en la línia, o sigui, la primera és assumir que el model del combustible fòssil s'ha acabat, ja s'ha acabat, encara que el veiguem una mica més. I en lloc de tenir aquesta actitud de confrontació amb aquest canvi, o ens hi agafem o no hi ha res. O ens hi agafem o no hi ha res. I aquí afecta molt la petroquímica i l'automòbil ja directament. Doncs la realitat és que això desapareixerà i pot triar 5-10 anys, però desapareixerà i si no t'hi fiques doncs vol dir que res, zero. I a nivell més optimista, doncs aquest recurs que tenim, que no se'n va enlloc perquè tenim la latitud i la longitud que ens ha tocat, aprofitar-lo i intentar-ho fer com un punt de competitivitat que realment tenim i que no sabem apreciar. Molt bé, Roger. Jo volia fer un darrer punt sobre el tema competencial, perquè sí que és veritat que en molts àmbits és evident que falta sobirania per poder exercir certes competències, però a vegades sembla que això sigui l'excusa de no exercir-les allà on es poden exercir. I en aquest cas també hem de ser conscients que vivim en un estat que té un cert grau de centralització i justament hem vist com hi ha comunitats del nostre entorn que estan exercint les competències per beneficiar-se d'agilitzar, per exemple, processos industrials a través de declaracions d'impacte d'interès general, fast tracks, processos accelerats, i crec que en aquest sentit nosaltres ho podríem exercir perquè, si no, com hem dit, l'efecte frontera farà que els processos industrials i les plantes vagin a l'Aragó o vagin a altres llocs. Llavors, en aquest sentit, crec que no ha de ser una excusa, és a dir, òbviament hi ha coses, no podem decidir sobre projectes de més de 50 megawatts, perquè ho diu la llei del sector elèctric, però jo crec que tenim prou competències per poder incidir i no quedar-nos només amb la cultura del greuge de no podem fer coses perquè Espanya no ens deixa, que això a vegades crec que també és una excusa dels nostres legisladors. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per participar en aquesta taula. Donem per tancada. Un aplaudiment, sisplau.
I donar les gràcies a tothom per assistir. Passo la paraula al molt honorable president Quim Torra per tancar aquesta jornada. Bé, és molt tard. Jo crec que han sigut un dia i mig molt intens. Agrair molt a tots plegats, a la gent que ha sponsoritzat aquestes jornades, al president Quim Torra per la seva col·laboració, l'oficina del president, l'Ajuntament de Girona, la delegació del govern a Girona. Tots plegats, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els ponents. Hem tingut unes sessions potser massa denses. Hauria estat interessant també tenir la participació del públic. Ho feia més complicat. Segurament són les primeres que hem muntat, per tant, no sé si n'hi haurà unes segones o no. Intentarem aprendre d'aquestes i intentarem incloure temes que han quedat una mica al marge i esperem que puguin ser temes diferents si ho fem una altra vegada, perquè voldrà dir que hem avançat en alguna direcció i, per tant, els problemes potser seran una mica diferents, perquè aquests que hem estat resseguint aquí doncs són una mica, francament, repetitius. Fa anys que estem parlant de transició energètica i seguim parlant de transició energètica, fa anys que estem parlant de planificació i seguim planificant, fa anys que estem dient que ens hem de moure i seguim quiets, i per tant fa anys que diem que l'administració no ajuda i segueix sense ajudar, fa anys que diem que l'administració està carregada de burocràcia i segueix sent burocratitzada i per tant diguem-ne a veure si aconseguim avançar i si es produeixen unes segones jornades podem ser una mica més optimistes, podem incloure més dones en les taules i en els debats, que les hem trobat a faltar. Hi ha hagut una poca representació, som culpables, però al final el sector és el que és i ens hem trobat en aquestes circumstàncies. Moltes gràcies, president. No m'allargo, no faré un resum del que hem parlat, ho trobareu tot penjat a la web, a les webs ja us ho passarem per les xarxes socials perquè pugueu revisar algunes coses o pugueu atendre algunes de les xerrades que no heu pogut assistir. En fi, només agrair-vos a tots el que sigueu aquí i el recolzament que els periodistes també, en fi, no em cansaria de donar agraïments. Res més, també al Quim Torra, el president, molt honorable president, moltes gràcies i gràcies, m'ha salvat la vida més o menys. Molt bé. Bé, molt bon dia i molt ràpidament dos agraïments i dues reflexions. A tots els participants, tant els d'avui, jo he tingut ara l'oportunitat d'assistir a aquesta última taula rodona i agraeixo molt els comentaris punyents i el punt intens que hi havia en aquest debat, però també vaig poder assistir a les presentacions que van fer els ponents internacionals ahir al dematí, excel·lents. Penso que aquest component, i ara permeteu-me el segon agraïment a Eurosolar, avui sí que ho dic bé, Francesc, Pep, Jaume, per dir els tres que hem estat en contacte. Gràcies per donar-li també aquest toc internacional a aquestes jornades. Jo espero que l'any que ve puguem posar ja les segones jornades internacionals. No serà pas per nosaltres que això no sigui possible, perquè crec que tant les intervencions que s'han fet avui com les que es van fer ahir donen la dimensió real de l'envergadura del repte mundial al qual ens enfrontem en aquesta emergència climàtica mundial. Les dues reflexions són molt ràpides. Una, és inadmissible perdre una dècada més, és inadmissible i s'ha de dir així, no pot ser. Per tant, n'hem perdut prou els temps i tots en som responsables, almenys els que hem tingut alguna responsabilitat per la part que ens toca, tot i que hàgim pogut haver intentat posar alguna solució, com el decret que preteníem impulsar. El país no pot acceptar que ara perdem 10 anys. És que aquestes declaracions són, em sembla, absolutament irresponsables i crec que aquí sí que tots hi tenim moltíssim a dir. I la segona reflexió seria
em va quedar molt gravat, probablement a tots vosaltres també, la conferència que va fer el ponent danès sobre la seva illa, que era el centre del món, recordareu? Era ben bé, fins i tot quan feia la fotografia del glob terraqui, continuava sent la illa danesa al centre del món. Bé, o ho veiem així o tampoc no ens en sortirem, és a dir, abans el senyor Viola feia una proposta potent per les comarques gironines, però permeteu-me que això ho faci extensiu a nivell nacional. És a dir, o veiem Catalunya com el centre del món i, per tant, anem a resoldre i a prioritzar. No sé, jo crec que hauria de ser el primer tema del nostre govern, com som capaços de donar-li la volta a la situació actual o no ens en sortirem. Les paraules d'empoderament, etc., són les paraules adequades en aquest moment, però és que hem d'autocentrar-nos en aquests moments i concentrar-nos, perquè efectivament també teniu tota la raó, ja està, ja hem arribat tard a la corba, però és que podem sortir propulsats cap a l'exterior i fer-nos molt mal si ara no fem aquest autocentrament. Res més, moltíssimes gràcies a tots i ens veiem l'any que ve.